S'heu preguntat alguna vegada quants diners guanyen els banquers en Espanya? Quin és el seu salari anual? Veritat que és una pregunta interessant? En este vídeo anem precisament a analitzar aquesta qüestió. De partida ja he de dir-vos que el sector bancari és un dels sectors econòmics amb majors nivells de salaris. I no estic parlant dels salaris dels treballadors de banca, no. Estic parlant dels salaris que cobren els presidents i els consellers delegats dels principals bancs espanyols. De primeres ja he de dir-vos que Espanya és el 5è país de la Unió Europea que major nombre de banquers té que cobren més d'1 milió d'euros a l'any. A més, és un sector on la bretxa salarial o les diferències de salaris entre qui més cobra i qui menys cobra és dels més alts. Generalment, la majoria d'estos bancs tenen unes diferències salarials que van entre 1 a 500 i, front a aquesta situació de salari tan alts, resulta que la banca el que està fent és acomiadar de manera constant persones treballadores. De fet, per al 2021 tenen previst els principals bancs espanyols acomiadar unes 15.000 persones més. No oblidem que des de l'any de la crisi financera del 2008 s'han acomiadat al voltant del 35% de la plantilla del sistema bancari espanyol. Però anem a analitzar banc per banc quins són els salaris dels seus presidents i dels seus consellers delegats, que són els que més cobren. I anem a considerar els 6 bancs més grans d'Espanya. En primer lloc tenim el Banc de Santander. La seva presidenta, Ana Patricia Botín, cobra un salari anual de 6,8 milions d'euros. I el seu conseller delegat, que és José Antonio Álvarez, cobra un salari anual de 3,4 milions d'euros. Este banc, el Banc de Santander, té previst acomiadar al llarg de l'any 2021 uns 5.000 treballadors. El següent banc per grandària en Espanya és el BBVA. En aquest cas, el seu president, Carlos Torres, guanya 4,1 milions d'euros a l'any i el seu conseller delegat, que és Onur Chens, guanya 3,4 milions d'euros anuals. Este banc, el BBVA, té previst al llarg del 2021 acomiadar 3.000 persones treballadores. El tercer banc per grandària en Espanya és CaixaBank, que a més, com sabeu, és el resultat de la fusió entre l'antigua CaixaBank i Bankia. Per cert, si voleu conèixer un poquet millor quines són les conseqüències que està provocant i que va produir la fusió entre CaixaBank i Bankia, podeu consultar un vídeo meu sobre aquest tema. El expresident de l'antiga CaixaBank, Jordi Gual, cobrava 1,3 milions d'euros anual. El seu conseller delegat, Gonzalo Gortázar, cobra 3,4 milions d'euros anuals. I durant l'any 2021, el nou president de la nova entitat de CaixaBank, José María Goyligoizarri, cobrarà 1,65 milions d'euros a l'any. Al llarg de l'any 2021 es preveu que CaixaBank, sobretot degut a la fusió, acomiade al voltant d'uns 7.000 o 8.000 persones treballadores. El següent banc és el Banc de Sabadell. El seu president, Josep Oliu, cobra 1,98 milions d'euros a l'any i el seu conseller delegat, Jaime Guardiola, cobra 1,46 milions d'euros a l'any. El Banc de Sabadell, durant l'any 2021, acomiadarà al voltant de 1.800 treballadors i treballadores. En el cas de Bankinter, el seu president, Pedro Guerrero, cobra 0,96 milions d'euros a l'any i el seu conseller delegat, María Dolores Dancausa, cobra 1,46 milions d'euros a l'any. Este banc, Bankinter, és l'únic que no ha previst acomiadar treballadors durant l'any 2021. Per últim, en el cas d'Unicaja Banco, podem veure com el seu president, Manuel Azuaga, cobra 0,89 milions d'euros a l'any i el seu conseller delegat, Enrique Sánchez, cobra 0,416 milions d'euros a l'any. Este banc, Unicaja Banco, té previst acomiadar en l'any 2021
unes 1.500 persones. Bé, doncs heu pogut comprovar quins són els salaris que cobren els presidents i els consellers delegats, que són les màximes figures de cadascun dels principals bancs que existeixen en Espanya. Com podeu veure, les xifres són desorbitades. I front a aquesta situació, i a més tenint en compte que no són entitats bancàries que estan massa bé gestionades per les pèrdues que han acumulat durant els últims anys, tinguem en compte que s'han tingut que destinar una gran quantitat de diners públics per al sanejament i el manteniment i la capitalització d'estos bancs. Per cert, podeu veure també un vídeo meu sobre aquesta qüestió, sobre la quantitat de diners públics que han rebut la banca en Espanya durant els últims anys, especialment a partir de la crisi financera del 2008. I des d'aquest punt de vista, al igual que se controla el salari mínim i existeix un salari mínim interprofessional que garanteix una renda mínima per a les persones treballadores, la qüestió que ens podríem plantejar és si no hauríem d'iniciar el debat sobre la necessitat o l'obligació d'establir un salari màxim per a que no es produïsquen aquestes grandíssimes diferències salarials que hi ha, sobretot en sectors com el sector de la banca.